El molí ens dona la benvinguda a Montaverner. Jaume I s'ocupa personalment de fundar Montaverner. En una terra fèrtil, de vinyes i de vi. Un escut de pedra ens recorda la gesta. Entre Montaverner i la Pobla planeja el Camí Reial, que vertebra una vall entre la Serra Grossa i el Benicadell. Enmig de la qual s'alça la Pobla del Duc.